I get no kick from champagne. Mere alcohol, it doesn't move me at all. So tell me, why should it be true that I get a kick out of you? Some like the bop type refrain. Ya va. Ya va. Hola, ¿ya sabes quién qué? Mira, me tanca. Será posible. Menuda cabra. Ara veuràs tu si cobre o no. Una atrás que voy a cobrar. Ah, tu també? Yo también, también. Pues ara veurem. Ui, veurem què és ara. La chocolatería. Mira, ¿Está con la puerta? mira, mira la segunda que me la tanca. Pues ya está bé, no? Mira. Un altre infeliç. Vine, que està per aquí. ¿Tengo aquí? Sí, aquí. Toca, toca. ¿Y quién viene a portar? Ya va, hombre, ya va. I quin model alborotat? No sé qui puga ser, perquè ja saben que si volen cobrar és tot inútil. Més avant ja ho veurem. Què li ha de no per fora, filla? ¿Ves este recibo? Això què és? Es de la tenda del cantón. Es del kilo de salchiches y de la llonganisseta de Pascua. Com ja fa un any, Vols dir que ja fa un any? Calla. Ui, si és de veres. Us pren, torna-li i dile que tinga paciència. diu cantinflas dependent. Què Li és? paguem d'una. Ui, sí, mira. Que de tant de pujar l'escaleta li han tret a sang. Pues per uns quants viatges més que li faça no li passarà res. Ves, esta factureta és de la xocolateria de la placeta. 32 pesetes i un xau. I és que mos pillen en un dia. Mare, si això són comptes de fa temps, portem deutes molt atrasats. I fam també, xiqueta, i fam també ne portem d'atrasar. Bé, què li dic al de la xocolateria? Jo què sé, filla, jo què sé si ja no sé què inventar. Ai, ja està. Mira, torna-li i dile que mos passa el 5% de descompte per pronto pago. I que passa a cobrar l'any que ve. Mire que no mos fiaran més. Pues pitjor per a ells, perquè per anes tots els parroquians d'esta casa. Tots els parroquians d'esta casa. Claro. Si és vostè l'única que es farta de xocolata i d'ensignats. Bé, d'este recibet què fem? Un altre, però és que se creu en casas del Banc d'Espanya. Pues a lo millor per suspensió de pago. Este recibo és pa d'això de l'enterro de baix. Otra que te pego. Además, si tinc que pagar ja no és de baix. Però és que ja me mor. De l'ocaso. De l'ocaso? Torna-li i dile que ja passaré per allí quan me morga. Què ha dit? Quan se morga? Ai, Nostre Senyor, és que en tantes preocupacions, mira, tinc el cap atabalat. Escolta, Diré tot que no està el pare i que tornen més avant. muy bien. Escolta, que el carteller dice que escrivia ton pare i ja l'ha acabat. Cartellet. Ah, sí. Sí? Mira, mi se ben costat. A veure. Los pagos la semana próxima de 10 a 12. Ai, és que ton pare ha tingut la gran idea. Los pagos la semana próxima. Sí? ¿Y en quina setmana pagarem? Xica, pues no ho llegis ahí. En la pròxima. Però quina és la pròxima? Ai, xica, no me faig escavilar tant. Tu pren i penja ese cartellet. Es tornes el recibo i els dius que s'enteren bé de quan van a cobrar. Mai, això ja ho tinc sabut. Sí, caram, i este marit meu quan tarda? ¿Qué pasa? ¿Ya no hemos pagado o qué? Oye, ¿Qué pasa? ¿y ¿Ah? qué? ¿Qué vamos a ver? ¿Que para 2 meses que no me pagues? pero escolta, Mira, pero será cada I mes. com si ja eres els marit? Ah, Mone, que no, pobre. Eso... Jo me'n vaig, ja. Ma, que volen cobrar avui? Que no paga ningú? Pues atrevits que són, Fica abusats. pareix que se n'han anat. La cosa se posa magífica, El ròtul els ha calmat. Però diuen que tornaran. Pues xica, que llegisquen bé, que en esta casa se juganet. No s'admeten reclamacions. La veritat, mare, és que devíem. Sí, filla, sí devien. I lo que te rondaré, morena, de que devien. Vull dir que devíem resoldre d'una vegada aquesta angullosa situació. Però, xica, no treballes tu ja en el taller de modista? No treballa ton pare per el carrer, pobret, venent de sol a sol.
al rico polo helado. No treballe jo per les faenes de casa? Mire, mare, Déu mos ajudarà així d'esta tolladera. I tot per la competència d'eixe malai de helado de corte i d'eixos glaciales que mos estan achicharrant la sang. No s'apure, mare, no n'hi ha que es beneïsse per això. No. Enrique acabarà la carrera el curs que ve i ell canviarà la nostra sort. Fill meu, ell és l'única esperança que mos queda. L'any que ve serà enginyer industrial. Ai, carai, pues no estic plorant. Plore, Que tonta mare. que sóc. És que mon germà va al món. I a més, és tan afable i simpàtic. I templat, I templat, que en això, ai, sí de mi. Jo aquí sí, Tu, ves-te'n cap a dins i deixa d'estar de filigrana. que no és que a vostè. Mira, filla, tu estàs entre Pinto i Valdemoro. Ah, això vol dir que tinc de vostè i del pare. Això vol dir que tens una melsa que no pots en ella. I tot des de que te fa la rosca eixe poca gràcia de Pepe Luis II, un novillero de Chichainabo del carrer La Pólvora. Mare, no és menester que el tire per terra d'aquesta manera. No. És un bon torero. El diumenge passat talla una orella. Sí, jo me vaig enterar a un picador que estava detrás de la barrera. No, senyora! I se va ser un altre. Al puntar-no i saltar-les dos. Està clar, filla meua, que a tu eixe encara te fa tilín. Tilín, tilín i tolón, tolón. Jesús, com està avui la joventut. No sé el que vos donen els xics d'avui en dia. Pues mos donen lo que mos donen. Però se Ai, t'ha descarat. com no pot desfogar-se en el pare a pagar-ho jo? Què estàs dient? Vine que va ser que t'arree, Pues agacha el braç. Vine així. Però tu te creus que jo predique per ofendre't, filla? Si jo volguera fer a tu el millor home del món, qui més feliç te poguera fer? Un milionari. Has dit un milionari? Pues xica, no te preocupes, El buscarem. Però tu espavilat, moltet i esposa d'eixa gossera. Vos fe burles. Però jo, pese a qui pese, i pase lo que pase, en un ric me casaré. Sí, senyora, en un ric i ben ric. I gastaré traxes de luxe, magnífiques alaixes. Mare de Déu. Aniré en auto. Què dius? En auto? Ai, a pateta i gràcies aniràs. I en avió. I en helicòptero. Asistiré a festes, saraos. Em presentaran a gente elegante. Señora, caballero, ¿cómo sigue usted? Pase usted delante. Ya. Gracias, muy cortés. Pobreta. Besa usted la mano, besa usted los pies. Desde ara, jo sóc una altra. I qui sap on pararé? Qui sap? Ai, Angelet meu, se m'ha trastornat. On pararàs? Al manicomi! Al manicomi pararàs, perquè en esta caseta la fam mos trau a tots a ballar. Recaram, i quan tardaste, Serapio? Que l'haurà atropellat algun camió? L'haurà perdut la banderoleta que ve del grau? Ai, senyor. Con el manojito de clavel, Me pareix que el sé. con el Sí, sí que sé. manojito de clavel, Ell és? I la cançoneta la canta ell? hola, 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 Serapio. Què portes? música, no m'has oït? Però que avui tampoc portes res per a la menjussa? Que a la menjussa porta una ganeta de primera. Mira, quan menys diners guanyi, més ganes de menjar tinc. M'ha que escàs. M'hauràs de portar al metge. Serapio, estic pensant que tindràs que canviar de treball. I que un home com jo
hagi de canviar d'ofici. A la meva edat, on me poso jo d'aprenent? Ja escolta, i no portes ni un clauet, ni un clauet? Mira, en què he pogut replegar 2 pessetes i 30 cèntims. Què te pareix, Colassa? De 40 i pico abans a 2 i 30, i la pilota en calat. Pues mira, te tinc que donar una mala noticieta. Dime. Avui mos han tallat la ulla. Guapo, ja em comencen a tallar-nos. I he sentit en el carrer que demà mos tallaran la llum. La llum, se les anem a veure fosques. I a tot això, sopem o no sopem? Sí, fillet, sí, soparem. Ja t'he fet arròs en banderete. Altra vegada arròs en bledes, Ara remugarà. com ahir, després ahir, i l'altre, xica, que això és la setmana de la bleda. Les bledes no tenen vitamines. Vitamines. I jo el que necessito són moltes vitamines. Per a vitamines, bledes i espinacs. Clar, que tu m'has pres a mi per Popeye? Mira, tu este és el que pensa. Vitamines. En lloc de pensar en els molts dubtes que tenim. Saps què t'he dit? Que me'n vaig acabar del sopa. Ala, ve, romancero. I qui inventaria la bleda? Ni el menjava. I que un home com jo se veja en esta situació. Pobret meu, tan a gust que jo me retratava en tu, en companyia de les niñeres. Adeu, compañero de fatigues, adeu. Che, i quin botó? I és el cas que jo devia tindre un gest ben pensat. Jo devia d'apuntar-me al tercio. Al tercio, parietal dreta i pa! Liquidació por derribo. De tota manera, tinc l'enterro pagat per l'ocaso. Que bona idea acabes de tindre. Me penge. Sí, me penge. Primer, escriuré la carta al senyor jutge. Ja tinc el paper. Ara la tinta. Ja s'han begut hasta la tinta, tu. Menos mal que així tinc un tros de lletís. Ara escriuré la carta. Mira com ara veuré per allà a la meva sogra, que li tinc unes ganetes. Al señor juez de guardia o al guardia que esté de guardia. Me quito de en medio, coma. De en medio por gusto mío. Mira, así en medio ya no hauria posat la H. És igual, i la posaré raere i és que la posen en bullent. Por lo tanto, no se culpe a nadie. ¿Se puede? ¿No hay nadie? A nadie. Eso está morfoso. ¿Quién está por ahí? Nadie de mi muerte. Será Pío Juan. Quizás ahí tan a solis, yo no sé. ¡Cayetano! ¿Quant de temps ens veuremos? Mira, me pilles com aquell que diu en un peu en l'estribo. Què me dius? Me'n vaig a la tremol. Espera, i donaré la llum. Ja s'han oblidat d'enxufar el fil a la clau. Espera, a veure. Mira, estava fluixa, així tots patim de fluixetat, saps? Senta't, Cayetano, senta't. Sí, ahí no, esquitxa butaca del Vall de San Vito. Ahí tampoc. Mire, senta't així. No, este sí que estarà bé perquè està estuent. Sí, senta't.
Amic Serapio, estic enterat de la teua situació econòmica i com sóc un bon amic teu, vinc a salvar-te. Tu, dins de poc, seràs un home de diners. De diners? Vull dir que tu seràs ric. Ah, no me ho digues que m'ofega. Ai, quin sofoco. Això és la bomba atòmica de la felicitat. Mira, brillant, dels autèntics. Sé que m'esquerra més rica. Ai, me mareja tu. Uf, per l'amor de Déu. Quina m'esquerra més rica. Escolta, i jo què tinc de fer per a ser ric? Tu ja saps que jo comercie en tot el que se presenta. Estic enterat. I a mi a què me dedicarà? Tu seràs la meva mà dreta. No, Ixa, tu. Eres tremendo, però ara deixem de xistes fàcils i anem en sèrio, eh? Jo t'assigne des d'avui un sou de 2.000 pessetes al mes i una forta comissió en totes les operacions que jo faça. No m'estàs prenent el pèl? Serapio, m'estàs ofenent. Te parlen el cor en la mà. Colassa i Sabelín, Iscau, vingau. Deixa'm que besi aquestes generoses mans de Rimago. Ixa. Buenas, señor Muy Cayetano. buenas, tengo de gusto en saludarla, señora. Buenas tardes, Isabelín, señor sempre tan Cayetano. guapa i tan bé. I Enrique, que no el veig, estarà en la residència d'estudiants de Madrid, no? Ahir mateix vam tindre carta d'ell. Diu que està molt rebé. Enrique, gran persona, gran talent i de gran per vindre. Sí, senyor, sí. 3 vegades gran i que se diga. I la seva filla Laurita, què tal? Oh, està molt bé, Sí? tan guapa i tan llesta com sempre. A més, és molt intel·ligent. Clar, jo li he donat una educació moderna, moderníssima. Pido la palabra. Està lleig que ho diga, però me té bobo. Pido la palabra. ¿Es un pitanito que? Oh, este és un cas, per ahí va. Ara li ha pegat pels crucigrames. És molt original, Manies que A té. veure quan me deixeu parlar a mi. Ai, pues xicó, parlar. Pues jo vos he cridat perquè així el meu amic, què dic a mi, mon germà Cayetano, m'oferís un sou de 2.000 pessetes i una forta comissió en tots els negocis que hi fa. Ai, miracle de Sant Pancracio. Gracias, señor Cayetano. Abraceu-lo. No n'hi ha patant, home, no n'hi ha patant. Això és la Bíblia en pasta, la reoca. I bicicleta, tota l'hora. Ara, per a que aneu remediant-se, de moment, tingueu 1.000 pessetes. Colassa, has vist, filla meva? L'has vist? Gràcies. Pues ja no l'has vist. Ella s'ho gastarà tot en ensaïmades i xocolates. Escolta, però que no és igual un que l'altre? No, senyor, així que l'agarra espanent. Ella, ja com t'ha dit abans, tot s'ho gastarà. Ensaïmades i xocolates. Però dir, senyor Cayetano, si per ell fora, no aniria ni vestida. Cayetano, tu me creus que jo la deixaria anar per ahí en el traje de Eva, la del paraíso? Eva del paraíso está fea, no en la hoja de farra, Y ahora en la tardor esperar la caída de la hoja. Bien, quin bon humor teniu. Sí. Serapio, 100.000 per a tu. Estes són per a mi. Estes són per a mi. El tambor nos tropa. Mira, filla, així el que no llora no mama. Isabelín, no te preocupes que jo te faré un bon regal. A més, esta nit us hi convide a tots a sopar a un bon restaurant. Ai, son jaujas, que alegria, mare! Per fi ja no menjaré més arròs del corpus. Ara me'n vaig a fer cafè. Serapio, no te'n vagis. Vine i mostra't alegre cara al nou horitzont de ta vida. Tens raó. A pujar en aules de la sort. Cap amunt, però ara a sopar. Esta nit me la vengue. Pues no tenia jo ganes. I ne tinc. Esta nit me gunfle com un gau. Cayetano, il·lustre Creso, dóna'm un abraç. Visca el senyor Cayetano. Visca! Y abajo la bleda. Y arriba la vitamina. Sobretot, la vitamina. Ahí en ese lugar, hombre. ¿Quieres algo milagro?
Gracias por lo de coquetona. Ahora suba el aparato de radio y déjelo donde les he dicho. ¿Qué aparato subo? El de radio. Vale, ponlo como aquí. No, eso no, ese no. El piano déjelo donde está, que ya veremos dónde lo quiere la niña. Pues aquí te lo dejo, señora, del pasillo. Venga, gracias. No, ¿verdad? Eso la chica, vaya usted por la puerta de la cocina. Adiós. Adiós. Ai, això ja va posant-se a to. Ui, recaram, les 12 i la xurra sense vindre. Mami, Ai, mami, com s'ha refinat ma filla, lo que li prova el professor particular. Ai, mami, buenos días. bon dia, filleta, bon dia. Ai, estàs desconeguda. Va, estem. Nos para volver esta roba, ¿eh? Mira, jo estic, mirant, lo que se dice tan promo. I tot gràcies al senyor Cayetano. I al papi, que és molt listo. El pobre treballa tant per a que res mos falte. Però és un tacany, apretat com una pinya. Si per ell fora, encara dormiríem en el catre. Que és un beneït. Quant haurà peleat perquè puguem disfrutar d'aquesta excel·lent situació? Pelear? La que m'ha tocat pelear sóc jo, però en ell, ja veus, un home que al cap d'estar 6 mesos treballant al costat del senyor Cayetano ja té en aquell jarronet 30.000 duros amagadets i encara vol que vivirem com en aquella covatxa. Sí, home. Ell lo que passa és que té esperit ahorratiu. Espírit ahorratiu, tacanyeria i ganes de fastidiar-me. Vindre a este piso m'ha costat tindre una batalla, però he guanyat jo. I així estem, en plena instal·lació. Ja has vist com en 3 hores li he pegat el canviassol mobiliari. Això són mobles, això! Ai, mami, Què passa? és que al vindre el papi a dinar i veure que és lo que mos mata. Alto ahí. Qui porta 6 pantalons? El papi o la mami? La mami. Clar. Qui pinta més en totes les qüestions? Jo. A més, no som rics. Pues a ser rics. Ell a guanyar diners. Jo a gastar-los. L'ordre de la economia domèstica. Ell l'encarregat de la producció. I jo de la distribució, de repartir. Clar, i el que parte i reparte se queda... Pues en tot lo que pot. Ara, que estic molt orgullosa d'esta nova vida. Ja veus, si se rodegem en persones distinguides. I encara pretén eixe torerillo seguir en tu les relacions? No se cria ma filla per ningú pinxató. A més, per això te vaig aconsellar que li tirares la matanito. Ahí n'hi ha molta farina, està clar? Ara, que jo estava segura de que el pescaves. Mami, típica enseguida. Més me va costar a mi pescar a ton pare, però el vaig enganxar del morro. Resistir-me-se a mi. No eixir la colassa a la seva. I què passa? Els veïns que te poden sentir. Ai, és de veres. Ja no sóc la colassa. Me diuen Doña Nicolasa. Xiques, lo que fa a la roba, I tindre pessetes. Ai, ja està així la xurra. Passa! Buenos días. Ja s'ha enganxat, desenganxa-la tu, que si no diu que li pegue. Ja està. ¿Traes mi rímel? ¿Mi rus? ¿Mi heno de pravia? Sí. ¿Y mi sombrero? También. Trae. También. Y otra vez, no te entretengas tanto por ahí. Haurà trobat algun xurro per ahí per al seu poble. No. No, entonces es que t'has entretingut parlant en algun pretendent.
ven. Con el pretendiente de usted. Sanito, Pepe Luis. Me dio esta carta para usted. Isabel, mi único afán es hablar contigo unos instantes. Por lo que me quisiste y te quiero, te supliques me escuches, aunque sea por última vez. En la llama de mi amor se quemaron todos los agravios que de ti he recibido. Espera tu decisión, quien te lleva constante en su pensamiento. Pepe Luis. tal vez tingues raó, Ramona. Se le contesta. No sé, ya veremos. ¿Escucha, Ramona? ¿Y mi batín? Ah, ¿qué te has olvidado? La caja número 2. Ay, Isabel, mira, y verás lo que te he comprado. Está de madre. ¿Isabel? Chica Isabel. Uy, ¿pero qué le pasa a la chica? Chica Isabel, ven ya. Hola, Corrutia! Te veig més guapa, eh? Ui, ja ho crec que te veig més guapa. Un momento, que pase al aire. Oye, Y ya sabe que no, quiero que me llamen Churriquia. ay, mujer, yo te lo digo siempre de la mejor buena fe. Tengo buen nombre. Me llamo Ramona. Oye, Y eso de que me ve más guapa, se agradece. está por ahí dentro Isabebe. Isabebe. Isabelita. Ay, ya me has contagiado. Por ahí anda. Mira, vengo a que me descifre el crucigrama. Ella lo resuelve en el acto. Ella es una campeona, es mucho Isabelín. Usted la Kiki, quiere mucho. Joder, la mar, paseamos juntos, cocteleamos juntos. Mira, hasta nos aburrimos juntos. Cualquier día me casaré con ella, ¿sabes? Bueno, mira, me voy. Oye, por cierto, ¿ha llegado ya Enrique de los Madriles? No, le están esperando. En exámenes ha sacado sobresaliente en todo. Es que Enrique es un talento. A mí, cuando estudiaba en el INSTI, siempre me daban calabazas. Enrique es un talento. Y cualquier día será mi cuñado, ¿sabes? Uy, yo no lo conozco, pero tengo locos deseos de que me lo presenten. Y cuando me case, te convidaré a chocolate por simpática y agradable. Porque tienes un gusto tan bonito. Se prohíbe paso. ¿Qué cosas tiene mi churruquia? Isabelín, voy a por ti. Me falta un niño y un rebache. Recontramos, doncs, m'hauré equivocat de piso? Però no, perquè a l'entrar està tot igual que a ma casa. Però ixa silleria, estos sofás, aquest piano que ha vist al corredor, però si així no sabem tocar. Així n'hi ha duendes. En ma casa, mobles nous. Serapio, lujos de estos y cuadros.
fa aquesta família així? Jo me torne carabassa. Colassa! Colassa! La mate, Colassa! ¿Qué voces son esas, Serapio mío? ¿Qué despilfarro es este, Colassa mía? Ay, pues que me has comenzado a arreglar la casa. Arregla, és començant. I quan vas acabar? El final ya lo veremos. El final desastrós. Tu te penses que jo sóc la banca Morgan? Dile cabasico Romino. ¿Pa qué volvieron esos 30.000 duros del llamar? Silenci que poden oir-te. Dir que jo... Però si jo no tinc ni un cèntim, jo... Això me ho dius a mi? A mi? Que contemplar esa jordeón de billets? Pero de los grandes. És quadrinyadora. Anem a tindre molts galeos tu i jo, Molts. Anem a... ¿Disgustarme yo? Ay, no, cariño. Yo, ahora que son rica, ¿es disgustos tendrás tú? Yo no. Mira, casi un ratet te duran les facturetes de tots estos mobles. 3.000 duros només. 3.000 duros? Mare de Déu, jo me mort. ¡Alto ahí! Antes de morirte, paga les factures, que quien paga descansa. Factures? Fractures és el que van haver així. Fractures! Però les teues costelles. 3.000 duros, 15.000 calaines. Jo que no menge, no bec i no fume per no fer gasto. Pues mira, yo menjo, yo bec y fume. Que tu fumes? Sí. Però abans, no. Luquis a todo tren, y a que veure el fum que tire. Pareix una locomotora. Derrotxadora. I tot això ha sigut en unes hores. Que ben combinat ho tenies. Derrotxadora. Escolta, i això... Dixes caixes què és? No res, una falda, una blusa, un sombrero... Però, Colassa, tu el sombrero... Sí. Ai, espera, mira. Me para molt bé. Estic que tenia lo que se diu petar un cromo. Mira. Feta un cromo? Sí. Un espantapardal de melonar. Escolta, i tots estos quadros, que vols montar una galeria de pintures? Sí, pero qué inculque es. Tan sols son, mirau, 4 quadrets per adornar el saló. Això és un desespero. També duran després la factureta. La factureta, jo me torneu. No me mor! Alto ahí. ¿Tú sabes lo que hoy en día te costaría un enterro? Molt car. Imagina't que la palmes tu. I per què m'ha de morir jo? Supongam que te mors tu. Per què tinc d'anar jo per davant? Bueno, pues yo... ¿Sabes lo que te costaría el meu enterro? 2.000 pesetes. Ah, pues no te morgues, Colassa, que no els te'n pagas tots. I si el que se'n va a l'altre barrio eres tu, saps tu lo que a mi m'anava a costar la festa? La festa? És que anaves a fer festa? Saps que no? El gasto volia dir 2.000, però duro. Ah, pues no me mor tampoc. Deixem-ho pa més avall. Veus, home, veus. Veus com ja sembla que raones i apareixes un home cabal. Agafa el telèfono. Sí? Mira. Sí? ¿Quién? Però senta't. No, senyora, no. Això no és ninguna funeraria. ¿Que s'han equivocat al marcar? Permiso. Señora, otro cuatro. ¿Traigo todos los demás? Però, Colassa, això què és? Oh, altra vegada una altra quadra més. A veure. Contrabotons. Este pareix però de Balmut. Això t'haurà costat, sent un tio amb tota la barba conforme és, lo menys 10 duros. Ui, 10 duros, dos cada 5. Sapigues que és
una obra de art. Estic molt ben assessorat per la senyora de Gutiérrez. M'ha costat... Permiso. A ver, entonces, ves, correcte. M'ha costat 900 pessetes. 900 pessetes, lladres, ves, torna a dir que te tornen els diners. Això tot són pèls. A veure, no és així. A lo menos l'hagueres comprat afaitat i t'haguera costat més barat. Però este el penja jo, este quadre, sí senyores. Este quadre el penja jo. Sí? Sí, sí. Adiós, orangután. Però on te l'endús? A penjar-lo. A on? A la paret, al fumeral, en la part més alta, i jura la gola, i cap per avall. Per estes. No me comprendrà mai. No podré fer mai d'ell un home fill elegant. Soc una viuda espiritual. Mami, el que està esperant a prendre el té al casino? El té? Jo acabo de prendre l'ara. Me l'ha donat ton pare. Què ha passat? Iuhu! Calla, que ara ves d'un nuvi. Després t'ho contaré. Pues també estic bona, jo ni sé. Què passa? És insuportable. És un babat. Calla, filla meua. Iuhu! Ja saps el que te vaig dir. Aguanta, resistís fins que te cases. Després ja entrarem les dos en funcions. Hola, mami. Hola, fill. Ya te impresó el crucigrama. Ah, sí? Sí, la resorte Isabelín. Ah, Pero que les pagarán ese Pepito Olivares. sí? Doncs què ha passat? Pues que les verticals del crucigrama que li dedica li diu idiota. Sí, pero es que les horizontals también me ho diu. Ja veu, me diu idiota per partida doble. Però, fill meu, si això no té importància, calma't, calma't. Mira, te ho diu, mira-ho allí, en paraules creuades. I la paraula se la porta el bé, si això no té importància. Doncs té raó la teva mami, jo no ho havia pensat. Pues vas a caure. Recorda que val 1.000.000 de pessetes. Vine sí, sultán de la Persia. Quan se volen. Ja està. Ja l'has penjat? L'ha penjat. Ha fet una foguera en el allar que les flames aplegaven hasta dalt. Voladerum. No serà Barbuda. veritat. No Sí, me sí. l'hauràs cremat? Sí, sí, i faré igual en tots els peluts que me portes hasta casa. ¿Quién quiere chuchuchita? Tutanito. Tunita. Todas aquí tenen funció de teatre. Calla, calla que se volen. Mira com s'espavila el segoïce. El dia menys pensat, i se l'agarra i el tira pel balcó. Jo te'n guardaràs tu prou, que és el nume de la tua filla. Això és un nomi? Sí. Això és una bona pantaló. Tu te sentia? Hola, papi. Papi de què? Vol dir papà. Ay, Que jo soc ton pare. A mi no me piques el líos, tu. ay, papi político. Mira tu en quina diplomàcia te diu sogre. I què? Siguis de poc. Tanito, Sí, per què mami. vindràs a demanar la mà d'Isabelín, de Ay, poc? sí. Veus? Vindrà el meu papà i jo ja tinc una emoció i mos deixarà una bona renta per a viure. I el milió. Recorda't, fill, que el milió t'ha que metre per toca. I deus demanar-lo, exigir-lo. Sí, el demanaré. Que sí, que cada uno que li sigue, que li toqui tu. Millor que l'agarre tu. Papi, jo estic segur que ese milió vendrà a les meues mans quan se muerga el meu papà. Doncs a què esperam? A què esperam, Maricel? Què diu, mami? Que per què esperar a la mort si me lo pot donar en vida? Els diners, al casar-se, al casar-se. Este és un pastaflora i estes dos el van enganyar com un caragol. No es preocupen perquè jo sabré convèncer al meu papà. Tot per la felicitat d'Isabelí. I la de la mami política. Se'ls olvidarà la mami política. Sí, home, sí. I el pare, que et portis que un rellot. No, papi, per la felicitat de tots. Bueno, jo me'n vaig. Adeu a tots, Adéu, fill. Morronguita mía. Què te pareix? Morronguita mia. Què te pareix la que de la nostra època? Morronguita mia. A mi me diu que soy
¡Hermanita! Mira, mira. Se están acaramelados. Aunque ganan a decir caramelados. ¡Chinita! ¡Preciosa! ¡Chuchita! Se va tu tanito. ¡Loco! Mira, ¡De amor! mira 4 ojos con alfabeto de cebolla. És que la vol molt, a la xica. És un interessat. Però filla meua, tu, quin professor t'ha ensenyat això de xuchita mia, morronguita mia? Però filla, vine si te la No li diguis això a la xica, que la Per amor fronte. de Déu, filla meua. No la ringue. Tu te pareix que jo l'havia de renyir. Ah, bueno. Però si te ho dic per a ver, renyir-te jo quin sant. A ta mare sí, Ta mare ja és altra cosa. Jo què sóc? Tu, carrasquenya i en bigot. Que gràcies és ton padre. Isabelín, ves dins i dile a la xurra que me prepara el baño. El bany, que tu no saps preparar-te. Ignorant. Mare de Déu, com em Ja progressaràs. recordat que esta vesprada anem a aprendre el té a l'hora inglesa. Però aquesta vesprà segur que deixem a Tanito en casa, no? El deixarem, no te preocupes. Permiso. Tu lo tienes. El señor Pepe Porter. Siento que te quejarás. Pepe, espera. Però què ho quedem? És Pepe, esperes o espera? Pérez. Ah, ese és el meu amic Pancho Pérez, el argentí Panchito. Dile que passe. Bobo. Bobo jo, Corriendo. Mira que està boba, Sí, però és molt bona i fia la carta acabada. Ve, Panchito, que ve a pagar-me un compte. Ah, sí? 4.000 duros. Calla. Negocis. Ay, Serapio, esos diners para pagar las facturetes de todos, ¿te parece bien? Tu eres la mano que aprieta. Pero corre del negocio eres, dinos. ¿Y cómo vas a recibir al teu amic? Pues així no, mira, corbata, mira. No tendràs mai. La gent elegant sempre rep a tot el món en sa casa en el batí posat. Au, tira per el batí. Bueno, pues anem sent, no? Para, que anirem tu que eres capaç de posar-te-la al revés. Va. Gracias, muy bien. No está nada mal esta casa. Mi amigo Serapio progresó bien. Estos cuadros representan... Será su familia. ¡Pancho! ¡Mi amigazo! ¡Pancho! ¿Cómo está? No, ¿cómo usted? Querido amigo. Te envidio. Veo que tenés un gusto refinado. Refinado del todo. Te envidio, como te decía, esto revela que vos no sos lo que pareces. En las cosas de tu casa no sos tan tacaño. Vos. I diu, quina fama, tu. Bien, te traigo la cuentecita aquella que usted y yo tenemos. No tiene importancia, eres un gran hombre, Panchito. ¿Cómo que un gran hombre? Y vos un águila. Pero vaya vista para los negocios. Yo me tenía por alguna cosa y me ganás vos. En un año gané una fortuna en el comercio y vos en 6 meses me habéis aventajado. No puedo entenderlo. Mano izquierda que tiene uno y algo de suerte. Bueno, querido amigo, toma tu plata. Son 20.000 pesos. Estamos en paz. Sí, en paz. La guerra vendrá después en Jolasa.
Pues querido amigo, yo me retiro ya de los negocios y parto para mi país. Hay veces que me emociono tanto y aquella canción, mi Buenos Aires querido, cuando yo te vuelva a ver. Ay, querido amigazo, no quiero emocionarme, pero es que recuerdo allá mi buen perro, mis loros, mi estancia, mis hermanitos, mi caballo. El caballo murió. Ah, pero qué bromistas son. Es que recuerdo, como os he dicho, allá mi buen perro, mis loros. ¿Loros? Ah, no lo sabía, allá los loros llevan por la casa. Ah, pues aquí los loros, ¿sabes? Van por la calle. Sí, ¿qué me decís? Bien, yo voy a hacer, como os he dicho, voy a hacer la última operación y chao. Ahora me marcho hacia La Mancha a recoger algo de harina de traperlo. Tienes ya comprometida. Por favor, amigazo. Y a muy buen precio, vos lo sabéis. Pues cuidado con que están por ahí que... A mí no hay quien me pise. Mirad, en el camión, arriba, sacos de naranja. Y abajo, el asunto. Igual que lo de los aceites de Andalucía. En la parte de arriba, la oliva. Y abajo, ¡el limón! Pero qué buenos son. Yo también camuflo bien el aceite de Andalucía, ¿sabes? ¿Qué me decís? En la parte de arriba, pellejos de vino. Y abajo, el aceite. Para que luego digan que el aceite siempre va por encima. Y todo así, si yo te contara... Y escuchadme, ahora que recuerdo, el señor Cayetano. Ese tiene la suerte por arrobas. Millonario, así. Millonario. Él me enseñó a emanciparme en el negocio. Me enseñó, sí señor. Pero ya no tenéis vos negocios con el señor Cayetano. Alguno tenemos aún, pero yo tengo aparte mi propio almacén. Oh, querido amigo, disculpadme, se me hace tarde. Querido amigo, celebro verte. Bien, me marcho ya para acá. Pues nada, que te vaya bien por La Mancha. Y a vos por acá, ¿eh? Y amigo, ojito con la poli. Y qué esperanza tú, y recuerdos hasta luego. Paisanos y los militares me salen a diario novios a millares. Como monigotes vienen tras de mí y a todos les hago que bailen así. Catapum, pum, candela, alza para arriba, polichinela, catapum, catapum. Ay, como los muñecos en el pim, pam, pum. Hay un señorito de esos calaveras, de esos que se pintan lunares y ojeras, que al verme en la calle ir con seis mamá. Comasa, Isabelín, mireu qui ha vingut. ¡Ha llegado señorito Enrique! ¡Ay, Isabelín, mira, ha venido Enrique! ¡Ay, qué alegría! ¡Ay, Isabel, ja ho tenim així. Per fi ja està sin vosaltres. Senta, primer, senta. Mare, tot això? Però tot això? ¿Qué? Ay, eso. Ya teníem algo en la última carta, ¿no? Se progresa, Enrique. Això és vida. Pues tot això costa car, ¿eh? Que m'obliguen a mi. Hombre, yo la veritat sí sabia que milloraríem el piso. Era normal. El pare guanyava alguns diners, pues era normal que es queden d'aquella pobrea. Oh, horrible, fill meu. Horrible, pobrea. Mira, devíem un any de casa
pagàvem. Recibo que se me'n tornava pel mateix camí que havia vingut. Hasta que un dia una ànima generosa, el senyor Cayetano. Calla, no parles de coses tristes, que el xic, això no li interessa. Està que no fill meu, parlem de coses alegres. No, mare, no, ara no, però més tard raonarem. Desde luego és interessant el tema. Ha sigut molt ràpid el canvi, en uns mesos de pobres a rics. Jo realment no m'agrada el fons de la qüestió. Però més tard raonarem. No sé Però què vas dir? ja li he dit que més tard raonarem. Ara vull casear-me i pronte, molt pronte estaré així junt amb vostè. Però sí, Enrique, però Acompanya l'Isabelín. Isabel, he vingut molt content, però al veure tot això, sent una fonda trista. Per què, Enrique? No ho sé, sospite tantes coses. Ja veus, el nostre fill ha pres opinió sobre la nostra situació. Pues no sé què puc pensar. Jo sí, i tota la culpa tu. Jo per què? Per voler figurar, per voler aparentar que les coses mos favoricen. Romancer. Romancer. Permiso. Tú lo tienes. Señor, calle. Tano. Veus dir-li què passa? Ja saps que ell pot passar sense demanar permís. El bobo que te podré al final. Isabelí, Molt bé, vosaltres. Ja vos veig a prova de bomba. tindrà una sorpresa que donar-te. Dins de pocs dies serà la de Madame. Veig que heu arreglat molt bé la casa. Una miqueta només. Llevar-li un poquet la careta. I Isabelí? Pues bé enseguida, l'ha pillat la notícia de l'arribada d'Enrique quan estava ja al volant del cotxe. Ah, vols dir que l'Aurita té alguna excursió? No anava a una excursió. Anava a reunir-se amb unes amigues per practicar l'equitació. Oye, es que Laurita monte molt bé a cavall. És una magnífica amazona. És que la favorís molt, la fa tan elegant. Serapio, aquello també estaria guapa i elegant, muntar a cavall. Cavall d'una burra. Mira, deixem-nos de xistes perquè així hem vingut a saludar Enrique. Pues està així per dins. Calla. Isabelín, ves dins i dile a Enrique que así está el señor Cayetano que vingut a por él. Sí, mami, enseguida vaig. Mami, ¿Qué? mami, me pense que dins de pocs dies tindrem boda i jo ja tinc una emoció. Serapio, tenim que parlar d'algo molt interessant. Negocis? Home, se trata dels xics. Tu veuràs, jo sóc viudo i és natural que desitge veure casats els meus fills. No som eterns, Serapio. I la meva filla, Laurita, com ja és granaeta... Enrique els recibirà en la intimitat del seu despatx. Bé, Passem. Anem, pues, Cayetano, passa. Passa. Tanito, Sí, mami. recorda't bé de lo que t'he dit. Sí. I pensa-ho bé, això de la farina. Sí. Ja saps que sense pasta no n'hi ha pa. Tu has vist alguna vegada que n'hi haga pa sense farina? Ay, exacte, sí, ho sé. Bueno, Isabelín, pues pensa-ho. anem i em presentaràs al teu germà, Parla-li bé de mi, Deixa'm ben alt. Quan més alt, millor, d'acord? Sí, home, sí. I per mi fora, se pujava als núvols. Ai, quin gust! Als núvols, per a deixar-lo caure de cap per avall, per carabassar. Nadie. Ramona, ¿sabes dónde están las botellitas de licor? Sí, señora. Pues coge la bandeja y llévala al despacho del señor. Yo venía a vivir. ¿Qué? A vivir. ¿Sabe la visita de la señorita Laurita? Vaya, menos mal. Pues dile que pase, que ahora la rebrá la señorita Isabelín. ¡Corre! ¡Permiso! ¡Qué tonta es! Me falta algo, ¿eh? Me falta algo. ¡Ah! Ya está, unos pastetes.
li diràs Ramona que les traga. Jo vaig a fer els honors a la casa. Isabelín! Isabelín, fillaris! Pase, señorita. Laurita. Isabel, cariño. Sí, pues tú no anaves a montar. Bueno, pero para bien decir, me cambiaste a Grace Model. Sí, de París. Ya me dirás dónde las compras, pero senta. Quants dies sense veure't, eh? Pensàvem anar-nos a casa. Volem que ens acompanyes a prendre el tren. Sí, molt de gust. Escolta, i Enrique ha arribat bé? Sí, ahí dins està amb ton pare. Ara el xifraré. No, després. Ara no tinc pressa. Ah, ja. Vols estar en ella soles. Si és lo natural. He sabut que estaves així i vinga per tu. Ara entrarem. Saps que ja coneixia el teu germà? Qui? Jo. Durant les vacacions de Pasqua. El vaig veure passejant en companyia de... De qui? Teua. Això no té res de particular. A mi m'ha fet un recibiment de lo més cordial. Clar, com anem a ser cunyats. Oi, és permiso? Oi, oi, que bona oloreta! Jo m'hi vaig dir, eh? A més, quan me begui 2 copetes, els contaré un xiste. Jo soc molt graciós. I a més, en qualsevol reunió, contes un xiste i després ja no s'aclarís ningú. Me vas dir. Lo que es diu ni 13 ni 14. Però sí, ja, en el món ha d'haver de tot. Tu has pogut enamorar-te d'ell? Un home guapo havia de ser. Pues mira, ah, però jo l'espavilaré, eh? Jo el vull molt. Laurita. Doña Nico. Hola, filla. Què tal? Molt bé. Senta, filla, sisplau. Que ja s'acaba la reunió? Sí. Ara el pare se n'anà a ensenyar-li el pis al senyor Cayetano. Enrique sap que estàs ací i se coneix que té molt d'interès en saludar-te. Ja veus, xica, no pot oblidar-te. Entens lo que se diu en la butxaca. Què coses que tens? Ha oït doña Nico? Ai, tot podia ser. Torne. Que on va? A donar ordres a la cuina. Laurita, ha sigut un plaer, filla. Encantada en saludar-te. Adéu. Ai, quin goig! Has evolucionat, home! Quin goig! Laurita. Hola, Enrique. Bueno, yo vos dice que según que tindreu algo que dir-vos. Te verem després, Laurita? Espere que sí, claro. Enrique, no diràs que no està guapa. Tingueres bon gust. Enrique. Laurita. I t'has atrevit a vindre? Que no va recibir la meva carta? Ja saps que tot ha acabat entre nosaltres. Reconocerás que te estás mostrando un poco amable amb mi. Perdona'm si he extremat el meu rigor. Però mira, encara estic baix la teua tan reprochable conducta que vas tindre respecte a mi. Que tu tens un amor propi, està clar. Però tu has d'entendre que una dona de la meva posició, educada moderna, té deures d'amistat i té que alternar en uns i en altres. Molt bé. I creus tu que aquesta educació de la que alardeges t'autoritza per anar de viatge en certa classe d'amics contra el parèixer del teu promès? És que tot ho agarres per la tremenda, Enrique. Tu no saps com tu. Amor, més t'he volgut jo, Laurita, més. Pues, pogues con ell. Sí, un poc. Enrique, ¿vienes sentada así? Va, viene así. Va, Enrique. Més proper. Més proper. ¿Qué no m'oferís un cigarret d'eixos que a mi m'agraden tant? Un aquí. No tinc tabaco d'això. De lo contrari, ja te l'haver autorit. ¿No tens el rubio? Pues m'és igual que me'n tingues. Pren.
que resulta més agradable la conversació disfrutant d'un cigarret. Pues Laurita, en conversació com si foren dos camarades, evident. En diàleg amorós seria cosa estúpida. No pot florir la ternura d'un idili junto a una dona que tira fum per els nassos i fa olor a tabac. Qué bárbaro eres. Eres un despistado de los costumes modernos. Sí. Y en cuanto a la carta a la que al·ludides abans, la he olvidat. És que no tenies raó. Tu creus que jo puc voler a un altre home que no sigues tu? Si mon cor i la vida són teus. I tota ma fortuna també. Per favor, Laurita, si els teus diners per a mi no tenen valor algú. Mira, sàpies que ja m'he cansat d'oir-te mesclar els teus diners en les coses del voler. La teua fortuna no està registrada en l'haver del meu amor. Vaja. Pena, si em puig regalar. Tal vegada perquè ton pare va ser camí de milionari? De milionari. És perquè me precie de ser un home i com a tal sóc enemic d'extravagàncies i partidari de lo quali, de lo normal. Què saps tu de la vida? Ah, saps tu més a cas? Sí, jo sí. Jo sí perquè sé viure que és el mateix i vist ma vida i sóc feliç. Ah, pues jo he vist la meva, jo sóc també. I tu, continua la trajectòria de ta vida, d'esa vida que te fa dichosa, que jo continuaré per al meu camí, que indefectiblement m'ha de portar per altres horitzons. Ja. Tal vegada voldries per a tu una dona vulgar, una dona sense relleu en la vida, sense ningú tipus d'inquietud. Home, joveneta, és això que tu vols? Per favor, Digue'm, Laurita, Enrique. jo vull per a mi, no un pelele de la frivolitat. Vull per a mi una dona moderna, per què no, però honesta, femenina, en esperit obert a l'amor d'un sol home, però de l'únic home. Aquí ja entrega el seu cor per amor. Vull una dona digna, una dona de sa casa, una dona d'hogar. Vull una dona, Laurita, no entens, vull una dona, una dona... Laurita, Laurita, el papá se va. Pues dile que vaya enseguida. Enrique, yo me quedé. Yo soy muy campechano, pero ya nos iremos conociendo, ¿eh? ¡Isabelín! Pensaré mai que em trataries d'aquesta manera. Perdona, si has trebat el meu record. Ha dit lo que me venia a flor de conversa. Mira, de totes maneres, podem ser amics. Amic, és massa orgull. Mira, la veritat és l'orgull no m'ha honrat. Sí. Bé, he d'anar bé, que papa m'espera. Laurita, filla, ¿te quieres a dinar, reina? Pues no. No, ¿por qué? Bueno, potser digue-li a Isabelín que me'n vaig. En una altra ocasió. ¿Pero te vas de Sí, ver? sí, me'n vaig. Hasta un altre dia. Bueno, pues que siga pronto, filla. Moltes gràcies. Adéu, Enrique. Espera, t'acompanyo. Laurita. Moltes gràcies. T'agraïs d'aquesta galanteria. Però té molt d'orgull. És l'orgull d'un home honrat. Ja t'ho va dir, Laurita. Massa orgullós. Núgola. Tenim núgola. Colasa, Colasa. ¿Qué pasa? Ay, Colasa. ¿Qué te pasa? Cayetano. Somos. No, dona, no. ¿Heu tingut alguna discussió? No, però la tindrem. Senta, conta'm. Cayetano, que ara d'anar-se'n m'ha dit que dins d'uns dies vindrà per a formalitzar el casament d'Isabel i Tanito. Ai, vaja una cosa, això era? Ara ve la bomba. Què? De pas també m'ha dit formalitzarem la boda d'Enrique i Laurita. Això no està gens clar, eh? Això no està gens clar. Això li ha dit jo. I al fer-li veure que contra la voluntat de Six no se pot res, Claro. m'ha dit, tu sabràs el que et convé. Tu has sigut el meu home de confiança, la meua mà dreta. Fija tu quina amenaça. Pues jo no entenc res. Què No vol dir en entenc això? res. Jo he sigut l'home que en els diners d'ell ha firmat tots els convenis, les cartes i el que ha acceptat totes les lletres. I això sí, ell ha vingut pagant a son venciment. És dir, que jo he sigut el comercial, però en diners d'ell. Ell no fica la firma ni en una targeta de felicitació. Ai, lo que me vols dir és que si Cayetano no paga les lletres
que tu has firmat al seu venciment. La nostra ruïna i tindria que penjar-me. Sí que te ben agarrat. Del gargamell, Colassa, del gargamell. Ai, mare de Déu. No en vano me donava tan bon sueldo i el 15% del negoci. Bueno, d'això que li diu negoci. Sí, sí, i que en el carrer se diu molt clarament estraperlo. Estraperlo i del gros, i del gros. Ell és que des d'abans de traure'm dels apuros en què estava ja tenia l'ull ficat en el nostre fill. Ell pensava, comprometent al pare, tinc segur el fill per la meva filla. Però, escolta, tu has quedat renyit en ell? No, a mi com sempre, però que no li he fet segur el casament d'Enrique en Laurita. Ja, claro. De quina manera jo me tenia que comprometer. Has estat sí. Hola, fill, hola. Quines ganes teníem de tindre't entre vosaltres. Claro. Sentimos. Dins d'un any acabe la carrera. Ja no penso separar-me de vostès. Sí, però després te casaràs i qui sap on aniràs. La teua carrera te ho exigís... No. Bueno, això de casar-me, la veritat, tenen raó. Però que ja tens nòvia? Ah, de veritat que no? Com no falta qui t'ha vist més de 4 vegades en una xica no mal pareguda... Ya, pero no ha pasado un simple parloteo. Se trataba de una dona sense cap horizon espiritual, encara que és molt intel·ligent. És d'esperit materialista. Hasta creu que pot comprar al marit valència dels reclams dels seus diners. Però jo li he demostrat d'una manera rotunda que no deixava jo que dubtes, que a mi no se me compra, perquè pare, jo no me venc. Que ella en els seus milions podrà comprar palaus, alaixes i hasta títols nobiliaris, però que tot això no és res en el valor que representa el treball actiu d'un home honrat. Ole, mon fill! Che, quin fill, quin tu! Això és una meravella! Per favor, pare. Pues no estic plegant i tu. Si no, no vas fer, pare, més que eixir en defensa de tota aquesta classe de gent que lluita esforçadament per eixir i traure un bon camí en la vida. Si vaig eixir en sa defensa contra aquest tipus de gent frívola, fàtua i ridícula, que perquè té el privilegi dels diners se creu que pot humiliar els que estudien i els que treballen en noble afà de superació. Què passa? Colassa, este no és nostre fill, este és Castelar. Ara vaig Ole, mon fill! i me lleve això perquè vestit aixina pareix una cupletista barata. I ja saps, de Laurita res, ni hablar del peluquín. Señor que busca al señor. Pues hazlo pasar, Ramona. Hazlo pasar. Con permiso. Serà negocis de Serapio. Vaig a cridar-lo. Serapio! Serapio, te busquen, vine! Pase usted. Bona vesprà. Bona vesprà. Sente. Permitís que em presente. Alberto Martínez, comerciant en plaça. Tinc honor de presentar-li aquesta carta de recomanació del seu amic Pancho Pérez. Molt bé. D'acuerdo, queda enterat del motiu de la visita de vostè. Sentes? No he volgut passar pel seu despatx per no cridar l'atenció. Així podem tractar l'assumpte sense cap perill? Per supost que sí, per així no ve la policia ni ningú xivato. Ja supon que no. Per allí sí que sol anar la policia, sap? A mi la policia me dona horror, me fastidien les policies. I a mi, jo els tinc un ninja, és que mos frigen a denúncia, sap? I com mos coneixes, bé, i parlant de l'assumpte, quants quilos de sucre vol vostè? Uns 1.000 quilos. 1.000 quilos? No pot ser.
Si a ell només li vaig fer 700 i per tractar-se d'ell. Com que 700? Només? Mire, li'n faré 500 i perquè ve recomanada d'ell. Però ja sap vostè el preu. Està tot pels núvols. El preu és lo de menys. A com vostè vulga. Què és? A 40 pessetes? Acceptat. Vostè és un home estupendo, senyor Martínez, xocolà. Vostè i jo farem molts negocis. I oli? Quants litres em podria facilitar? Oli? Mire, no sé si vostè sabrà que l'oli s'ha baixat molt, però és que el meu no ha pogut baixar. El meu és que és molt bo. Mire si és bo, que no taca. Per això ho venga 35 pessetes. Això em digué el nostre amic Panchito. Li'n faré 400 litres. I en esta operació se pot guanyar vostè unes 5.000 pessetes. I ja està bé, Ja està bé. Conforme. Quan puc passar a refregar la mercancia? Demà a les 8 de l'esprat l'esperen el meu despatx. D'allí se n'anirem a l'almacén que està a les afores, però d'això, mude, ni xufa, perquè per ahir, i com no es coneixens... escolta, i és que ha parlat vostè avui en l'argentí? Se n'anava a la panxa. L'acompanya un amic meu. Després tornarà per ací. Però si se'n va al seu país. No, ha canviat d'idea. És que he llegit un assumpte que ja veurà ja. Per lo pronto estiuejarà prop d'ací, en un hotel que jo li estic aparaulant. Ixe no se gasta un duro en veraneo, ixe és un gorro menos. Li ho arregle jo. Estiuejarà en un hotel modelo, completament gratis. A tota pensió? A tota pensió. Sí, vostè és un home magnànim, senyor Martínez. A lo millor també li proporciona a vostè el mateix hotel i la mateixa pensió. Sí, de baix? De baix. Home, bé, ara encara no, si a cas més avant, que encara no fa molta calor. Bueno, li pagaré algo a compte. Anava a dir-li. Pues anem, que els meus comptes se resolen així. Molt lluny? No, allà al Girard. En la comissaria. Sí, en la comissaria de policía. Exacte. I ara Seguia que la comissaria en plaça. Ai, senyor, i quina calentura mentre que me porten penicilina. Li importaran, però vinga, isca. Home, per favor. Sí, però hi havia que la comissaria en plaça. Vinga, seguisca. Colassa, fills meus. Vinga. Ai, escolta, això no es podria arreglar en 5.000 pessetes? Vol dir que donaria vostè 1.000 duros? Clar, este ja picat. És a dir, que em donaria vostè aquests diners si jo fera la vista grossa? Home, tant com la vista grossa no, en què mirara de reull i passara de llarg. Pues, quan vostè intenta subornar-me, és que ha guanyat una fortuna. No faig a cas, 4 xavos mal comptats. L'intent de sobor costarà l'atestat. Ara anem. ¡Apoya a mi madre! ¡Colasa! ¡Hombre, no! ¡Venga, que la empresa cheque se me continúen los cables! ¡Colasa! ¡Colasa! ¡Colasa, que yo la quiero que me pase! ¡Pobre señorito! ¡Serapio! ¡Ay, qué penita tan grande! Mami, jo ja no puc plorar més de tanta agonia com sent. Me treu l'agònia del pit que m'ofega. ¡Ay, qué desgracia tan gran! 74 hores tancat! 3 dies fora de casa, Serapio meu! I que no siga un any. Ai, calla, no m'agobies més! Calcula, per estar per liste, no saps que li han pillat en l'almacén 2.000 quilos d'oli i 6.000 de sucre blanc. Ai, que Del desgràcia, que desgràcia! Jo no sé per què inventaria la policia. Mami, el papi és cada vegada un clau. Per què? Perquè en el cas de papi solen posar fortes multes, 40, 50, 60.000 duros. ¡Ay, no! ¡Adiós mi dinero! Ahora que comenzarem a tindre. No confíes en que Enrique entrarà enseguida. Ay, pero qué asolete nos dicen ser.
I l'altre? No te preocupes, filla meva. Ja veuràs com Enrique ho arreglarà tot. No és això, mare. Ai, ai, ai. Què és? Lo del pinxatoros és veritat? Esa boca está feliz. Torecha en Sevilla. Y después de un éxito clamoroso, va a tener la desgracia de que el último vuelva a agarrar. Está que sí, Pero... No te preocupes. Tu no veus que els toreros sembla que tenen pell de cuiro, dona? El cas és que se resente encara de la ferida. Però anem a veure. Escolta'm a mi. A tu que te va i que te ve, això de Tanito. Això del Pepe Luis. Ja està bé, no? Ja està curat. Pues enhorabona. A tu lo que te té que preocupar és la teua boda en Tanito. Eixa boda mos ha de traure d'estos apuros. Aixina que vinga, canvia d'eixa cara. Espavila de una. Ay, mira, mira, ya está así, Enrique. Enrique, ¿qué se sabe? Ja no sé. ¿Sí? I bones. ¿Bones? Dins un moment estarà el pare a casa. Excursió de tràmit. Gracias a Dios, gracias a Dios, Dios mío. Monte, venga, arregla la casa. Ya estoy contenta. Tengo una alegría. Sí, venga, corre. Ay, qué pava que es, me marche de ella. Venga, va. Enrique, segons tu has dit a l'arribar, el pare serà lliure del tot? Sí, però mediante el depòsit d'una fiança. Jo no sé per què el pare s'haurà ficat en esta classe de negocis, no puc entendre-ho. Per nosaltres, Enrique. Per a ell no volia res. Ell volia guanyar diners per a nosaltres, per a que res no mos faltara. Sí, però ell deu conservar la seva dignitat, que és la nostra, en definitiva. Ja ho sé, Enrique. Tens raó. Al pare podran juzgar-lo tot com a un home que obra contra llei. Sí, ho reconec. Però nosaltres no el podem juzgar, Enrique. És nostre pare. Té raó, és nostre pare. Colassa! Pare! Pare! Que ja estàs el pare! Colassa! Pare! Filla! Enrique primero. Serapio de la meva vida. Colassa del meu cor. Ya está así. Fill, senta. Esta llibertat del pare espera sempre, veritat? Esta llibertat és perquè el Xuche és el pare del meu amic Valdenomar. Però Ai, m'abuela. Però què? té que consignar una fiança. Molts diners? 40 duros, veritat. Uns 40 duros. 40 duros, pare. 40.000 duros. No més pague! Me'n vaig, que me canso de primera. Escolta, fill, i tenim eixos diners? Jo no tinc cap pena. A mi no me parlen de gris. Jo per res. Pare, per favor. Faig vostè el favor, home. Vinga per ací, pare, per favor. A veure, quantes perres té vostè? Ufa, va de bitllets que els he vist jo. Així no me vols. ¡Embustera! ¡Fianza! ¡Embustera! Mira, no te ofregues, fill. Mira. 2 pesetes, una guineta i una rubia peligrosa falsa. Pare, per favor, no digui més boballs i digue'm vostè en quants diners compta vostè avui. Vine cap així que ta mare està de radiós. Pare, home. Vine més cap així que no vull que s'entere. Que ixa, en això de traure més diners és la garra de hierro. Ai, pavi, estem perduts. De manera que finques ninguna. I en efectiu 30.000 duros? Lo de la massa em valia una fortuna. Ho tenia tot invertit. Escolta, fill, i quan s'ha de consignar la fiança? Quan s'ha de consignar la fiança? Avui, per favor! Avui? Avui? Ai, jo m'ofegue! Què passa? Ai, quin algo! Ai, No volies viure a lo grande, tindré luxes, tindré el té tots els dies, pues ahí tens té.
passa? Ara quan vingui Cayetano, li dones la mà d'esta si és que te la demane. Escolta, fill, i com podríem obtindre aquests diners que mos falten? Esa és la qüestió. Esa és la qüestió que a mi m'atormenta. Jo no, per més que formule, no encerto a trobar la solució. Ai, fill, si la port fora diners, jo seria més ric que Rothschild. Yo veig una solució. Quina? Quina? Però bona vista. Pues que mos dins diners que mos falten, el papa de tenir. Ah, sí? Ai, i voldrà? jo no penso demanar res a aquest bandit. Home, no, naturalment que no. Ui, no trates així el que va ser con sobre teu, home. Per sobre meu, tot pa tu. Te'l regale a tu, no el vull. Mami, crec que tens la solució i tu... Ui, jo també, filla. Mira quina parella de bambes. Este se pensa que Cayetano se xupa el dit. Si el coneixera jo. I si és un Bernales. Mira, no facis mala sang. Monedins, que te faré algo per a menjar, que en estos dies segur que no has menjat. Te faré 2 ous fregidets. Dos ous fregits. De l'Ochahora, 2 ous fregits. Ei, és que remuga de tot. Me'ls has regalat. Ah, si són de Baez, manos a la obra. Vinga, mona, que t'espaci, home. Si els menjarem, són de Baez. Un raere de l'altre. Què li anem a fer? Se sacrificarem. Permiso. El papá de Tanito y Tanito. Avisa primero a mi mami. Voy. Isabel, permitidme que te diga que sé que en el ánima lo que tengo que ocurrir así un rumbo. Clar, tu penses que jo deguera acceptar les relacions amb Pepe Luis? Clar, però si tu també ho creus. Mira, el més fotut és que vinguin així a ta casa a ficar preu als teus sentiments amorosos. És que esta casa és un desastre. Isabel, pensa molt bé el que fas, eh? Encara estàs a temps. Pensa-ho, per favor, pensa. Té raó, mon germà. Pepe Luis viu en mon cor i en mon pensament. No sé què faria sense ell. Mami! Mami! Que ja estan els fills! Buenas tardes, señor Cayetano. Sentes, celebrem molt la seva visita. Moltes gràcies. Pues ha tingut que eixir un poquet al carrer. Tenia coses que fer. Isabelín, acepta en este solemne momento el mensaje romántico de nuestra futura felicidad. ¿A ti, papi? Gràcies, Tanito. Doña Nicolasa, què li pareix que devem acordar? No sé què li diga. Li pareix bé que senyalem la data de la boda? Sí, sí y sí. Cuanto antes mejor. Lo que tenga que ser pronto, pronto. Sí, tinc l'agenda un poc ocupada, però si no hi ha inconvenient per part de vostès, podria ser a finals del mes que ve? Ui, me sembla que serà una poc precipitat. Veritat, creu que serà massa pronta, Isabelí? Per mi, demà que fora. Así se habla. ¿Quién quiere a su chuchita? Bueno, bé, això, com veurà, més o menys queda ja resolt. Ara, falta buscar la data de la boda de ma filla i... I mon fill? Pues... Veurà, tal volta en altre moment puguem tractar d'aquest assumpte. Tanito, això se posa negre. Estic tremolant. Però és que vostès no han tratat d'esta qüestió. Jo fa uns dies li vaig fer saber a Serapio el meu propòsit.
Sí, no, ja, no, sí. Però és que Enrique no... Mire, està comprès, no anem en rodeo. Son fill no vol casar-se amb Laurita. No és això, no, senyor Cayetano. Jo, per mi, no n'hi ha problema, no? Entonces, qui aconsella mal a Enrique és son pare. No, tampoc, no. És que, veurà vostè... Mire, el que anem a fer és esperar a Serafí, que vingui, perquè este assunt hi ha que resoldre'l quan abans. O sí o no, però clar i ras. Sí, té vostè raó. El tenim que resoldre-ho, sense més demora. Lo que passa que jo volia comentar-li lo de fa 3 dies, perquè supose que vostè no s'haurà enterat. Sentes, per favor, sentes. El seu permís. De què és el que no m'hauré enterat? Pues, veurà vostè, fa 3 dies va vindre la policia a detindre a Serapio. Ja està en llibertat, ja, però... Com que la policia Sí, serà per qüestions relacionades en algun negoci particular d'ell, perquè jo no sé res de tot això. Escolti, i l'han soltat sense més ni més? no, senyor, no, que va. Li han exigit una fiança, Molts diners? 40.000 duros. Rechufat, l'han abullat. I és el cas que el meu marit, pues en estos moments, sol disposa de 30.000 duros. I li falta la resta. Vostè no podria... Ai, me fa vergonya demanar-lo. Diga, dona, diga lo que siga. Pues, veurà vostè. A vostè no li sabria mal deixar-nos eixos 10.000 durets? Ha dit 10.000 duros? Sí, senyor, sí. Pues clar que sí, dona, i més si feren falta. Veus, mami, estem salvats. ¡Ay, qué sablazo mismo! Gràcies, senyor Cayetano. Per això, Isabelín, sols falta una prèvia condició. Sols falta, hem dit, una prèvia condició. Quina, senyor Cayetano? Pues és fàcil, filla. És que ton pare consentisca el casament de Laurita i Enrique. Senyor Cayetano, jo el creia dels temes nobles. Les coses són les coses, xiqueta. Ja saben, pues, la condició. Bé, com vostè vulgui. Si de totes formes decidirà el meu marit. Vaig a veure si ha plegat. Isabelín, vine amb mi. Vostè perdoni. Papi, no sabía yo que usted insistiría tan en ese casamiento. Mira, aquestes coses hi ha que tratar-se així. Estos assunts, l'ocasió la pinten calva i ha que agarrar-la per el monyo. Això ha vingut que ni en collereta. Home, ja has oït, estan arruïnats. ¿Y a mí qué? Es que usted igual va para abajo, que se ve para arrere. Mira, Cayetanito, fill. Cayetanito, fill. Jo no estic gens conforme en casar-te amb la filla d'un pobretó que ha sigut detingut per la policia i que tal volta vaig a parar a la presó. Ara, que si consentiren el casament de Laurita i Enrique, la cosa canviaria. Jo, entonces, faria rica a tota la família. Claro. Enrique val molt. Y si usted no seguís en la seva, ¿yo qué? Compuesto y sin novia veritat, no me conforme, no me conforme. Pues tu veuràs si pots emancipar-te de mi. Tens ofici? Pues no. Tu servisses pa algo? Yo creo que no. Pues entonces pensa si pots casar-te sense comptar en la meva protecció. Ay, mira, papi, en esas preguntas tan complicadas me ha deixat el cap com un bombo. Jo me'n vaig a veure Isabelí encara que siga per última vegada. Però qui serà el meu papa, idiota, o estaré jo? Isabelí! No sé d'este xiquet què pensaria sa mare si visquera.
Estan tots en les meues mans. Estic segur de que van a complir-se els meus desitjos. Així no volia veure jo. A soles i front a front, ja era hora. Què significa això? Explica't. Com que esta era la teua noblea, No pots dubtar. Serà Pio de la meva noblea. que no puc dubtar, mala sort que tens tu ara que jo t'havia, però te vas arribar a ma casa per a traure'm d'apuros, pel teu compte i raó. Te vas arribar perquè volies casar a ta filla i mon fill. Me vas tindre de testaferro en els teus negocis. Me vas afonar en el fang del delit. Fent de perdre aquella condició d'home honrat que havia sigut sempre el meu major orgull. Eres un maleït. Mira, Serapio, no te puc escoltar. No te puc escoltar perquè no fent el que vols sinó el que pot. No te puc escoltar. Pues tens que escoltar-me. T'estranyarà molt que aquell càndido te parle d'esta manera. Me sorprèn molt la teua actitud. No la comprenc. No la comprens? Vas a comprendre-la de seguida. Mira, per allí seix al carrer. Aquella és la porta. Però m'havies de ta casa? Clar que sí. Al carrer, que així no tens res a fer. És increïble. Tu saps el que te fas? Ja ho crec. Festejar. Festejar-me a casa. Posar entrar. Saps? Al carrer. Estàs trastornat. I tu també al carrer. Fora de sí. Has impedit al meu papà? Al meu papi? També, pare, també. Tira't fora al carrer. Ai, I tu també al carrer. Ai, quin disgust. Ai, Mira, al carrer. Ale. sí? Ale. Doncs ara me porte el remei de flors. Ja. Piquerilla, al carrer. I què dic jo? Tan idiota! Maricoño! Pare! Mira, I ara què farem? Conta'm els seus diners. bandidos. I per això t'han de xuchita mia i t'han de morronguita mia. Però no te preocupes, filla meua. Ixe és molt poc home per una dona com tu. I pensa que n'hi ha un home que te vol de veres. Pepe Luis. Ixe sí que és un home. Quasi és l'hora, pare. I per lo que veig, les nostres esperances ja resten fallides. No te preocupes, fill meu. Jo ja no tinc por a res. Que siga lo que Déu vulgui. La Popo! La Popo! La Popo! La cuenta! ¿Qué es? ¡Hombre, me A sopa no és un bombardeo! ¡Policía! ¡Ay, padre! ¡Ay, que viene la Porto, que viene la Porto, que viene la Porto! No teniu que apurar-vos de res. Tranquil. Sí, deixeu-me a mi. Tranquil, fill. Que entre qui sigue i per lo que sigue. Que així estic jo. Señorico, que se lo llevan otra vez. Mira esta tú. Otra vez, ya lo verás. Mira esta quins ànimos me dona. Mira esta tú. Sí, fracassat, Mira esta quins ànimos me dona. Papá, sí. Buenas tardes. No tienen per qué alarmarse. Només vinc a indagar si n'hi ha per així un sujeto, un tal... Ja, si a millor li donaré pèls i senyals. ¿De Cayetano Salgado? El mateix. Només vull saber per on parar. Pues mira, se n'acaba d'eixir ara mateixa. No m'informaré mal, sols que he fet tard, però ixe caurà i tardarà en eixir al carrer. Vostès perdonen. Bona vesprà. Bona vesprà. Sí. Ixe era el comerciant en plaça, tu. I quin xasco me vaig emportar. Mira, sols estic content perquè Cayetano tampoc se n'eixirà de perilles. Pare, jo no vull que se'n vagi. Si jo tampoc vull anar, filla. Però me duran. Fracassat, total i fracassat. Señorito Enrique, esta carta es para usted. Y entre, ¿Y quién ha de entrar? Ay, esta chica está mochales. Pase, entre. M'he enterat de la vostra situació i vinc a echar una mano en lo que faci falta. Això és per a vosaltres. Un xec? Diners? Un
xec de 10.000 duros. Mira que són bons! Ja, això com és? Mira esta, per obra i gràcia de l'Esperit Sant. I tinc que dir-los que si poden menester més diners, que m'ho diguen, que els enviaré els que facin falta. Ja veus. Has vist, Isabelín? Mentre uns altres mos menosprecien, ell ve salvar-nos. Ja veus, Isabelín. Almenys te penses, salte la llebre. Però esta llebre és de 10.000 duros, Teniu raó. Ja t'ho dia jo, filleta. Pepe Luis, serà el que te farà dichosa. Mare, formalitat, Ramona, supose que tú vas a ser la que le va a contar de nuestros problemas. Una lo sabia i que havia de fer una. Ja vos deia jo que esta una era molt bona. Tu, a l'any que ve, li puges el sou. Jo ja no seré més el tio estraperro. Me dedicaré a vendre polos, que és lo meu. Ja és el meu. És 30.000 duros. Adiós, mis papiros. Me'n vaig i ara torne. Això volia sentir-li dir pare, sí senyor. A on va? Però serà jo. No ho sé. Jo què sé? Se'n va? Se n'ha anat? Et pare té que canviar d'actitud ràpidament. Vamos. S'ha trastornat. Trastornat, li haurà passat prou? S'ha trastornat. No ho entenc. Això haurà sigut la benvinguda de... ¡Ese es mi padre! ¡Ese es mi padre! ¡Aquí refresca! ¡El rico Colorado! ¡Aquí refresca! ¡El rico Colorado! For the man, too much for the man. He couldn't make it, so he's leaving the life